M'encanta el Nadal, m'agrada molt el Nadal. Ahir vam disfrutar d'un preciós sopar de Nadal. Jo estava amb un platet de patates fregides i d'olives i vaig pensar, som tants que aquest és el meu sopar avui. Sí, i em vaig aixecar al final de tot perquè vaig pensar que els invitats eren qui tenien prioritat per poder disfrutar de Nadal. Però vam poder veure el miracle de la multiplicació de l'arròs, les amanides, la carn, el pollastre i sobretot dels postres, postres multiplicats per tothom. No ens els vam poder acabar. M'agrada el Nadal pel que significa, perquè és el moment més especial de l'any que recordem que Déu, en el seu amor, ens va donar el fill del seu amor per salvar-nos. Però també m'agrada el Nadal perquè és un moment de trobada familiar, perquè és el moment de veure a persones o de poder compartir un menjar especial, un dinar, un sopar especial amb persones que no pots veure sovint i que aquests dies ens trobem per celebrar-ho. Però em preocupa la nostra societat. Si us fixeu, és l'única festa, l'única celebració cristiana que té un gran ressò social. Les vacances de Setmana Santa, que es celebraven al nostre país d'una forma molt intensa, s'ha convertit en un temps de vacances. És vacances de Setmana Santa, no són Setmana Santes. I el Nadal, en un sentit, va pel mateix camí. Quan els meus amics que no són de l'Església em feliciten, diuen bones festes. Ja no es diu bon Nadal, es diuen bones festes, perquè és un temps, començarà amb la loteria, després de la loteria vindran, ja han començat els grans dinars de les empreses, dels companys de treball, i és la festa gastronòmica, ens trobem i mengem d'una forma especial, abundant, i bevem i celebrem. Però el Nadal s'ha convertit en bones festes, bona celebració. I molts no saben exactament què celebren. I aquesta és la nostra missió com a Església, explicar quin és el significat d'aquests dies tan especials de l'any. Per nosaltres és la celebració de l'amor de Déu expressat en el naixement del seu fill. M'agrada molt aquella figura que es veu, la corona d'Advent. Imagineu-vos una corona d'Advent rodona, no gran i maca com aquesta que és un centre, sinó una corona tradicional d'Advent, amb les espelmes, les fulles de pi, les boletes vermelles, però en realitat l'altra meitat de la corona d'Advent és una corona d'espines. Jesús va venir per morir. Jesús va venir per portar, carregar els nostres pecats, rebre el càstig de la nostra pau, per reconciliar-nos amb Déu. La meitat de la corona és alegre com aquesta, l'altra meitat és una corona d'espines. L'anyell de Déu, el corder de Déu que treu el pecat del món, és justament, ja sabeu, al néixer Jesús, els primers que són avisats són els pastors que cuidaven els ramats, els anyells, que eren sacrificats al temple. Jesús no neix a un palau, neix a un pessebre, perquè és l'anyell de Déu que treu el pecat del món. Era aquell anyell sense taca ni pecat que tenia que ser sacrificat per la nostra salvació, com a la Pasqua. El text que volia compartir amb vosaltres el trobem a l'Evangeli de Lluc. Llegiré uns versets en l'Evangeli de Lluc, capítol 1, verset 26. El 6è mes, l'àngel Gabriel fou enviat per Déu a una ciutat de Galilea anomenada Natzaret, a una verge esposada amb un home que es deia Josep, de la casa de David.
i el nom de la verge era Maria. I l'àngel va entrar on era ella i li digué: et saludo, molt afavorida, el Senyor és amb tu, beneïda ets tu entre les dones. I en veure'l, ella es va torbar per això que li havia dit i considerava quina mena de salutació era aquella. I l'àngel li digué: no temis, Maria, perquè has trobat gràcia davant de Déu. I heus aquí que concebràs en el teu sí i tindràs un fill i li posaràs per nom Jesús. Ell serà gran i serà anomenat fill de l'Altíssim, i el Senyor Déu li donarà el tron de David, el seu pare, i regnarà eternament sobre la casa de Jacob, i el seu regnat no tindrà fi. Llavors Maria digué a l'àngel: com serà això, si no conec home? L'àngel respongué i li digué: l'Esperit Sant vindrà sobre tu, i el poder de l'Altíssim et cobrirà amb la seva ombra, i per aquesta causa això sant que naixerà de tu serà anomenat fill de Déu. I heus aquí, la teva parenta Elisabet també ha concebut un fill en la seva vellesa, i aquest és el 6è mes per a ella, que li diuen estèril, perquè per a Déu no hi ha res impossible. I Maria digué: heus aquí, l'esclava del Senyor, que es faci amb mi segons la seva paraula. I l'àngel se n'anà. Maria respon a Déu amb una fe admirable. Maria és un exemple de com tots nosaltres hem de respondre a Déu quan ell es revela, es manifesta a nosaltres. Els evangèlics, els protestants, reconeixem i honorem a Maria com la mare de Jesús. Sentim un gran respecte i admiració per Maria, que va concebre per obra i gràcia de l'Esperit Sant, que sent verge, pel poder de l'Altíssim, va concebre i va donar a llum un nadó, un nen, que era sant, que era el fill de Déu, que havia estat engendrat per l'Esperit Sant, pel poder de l'Altíssim. Jesús, així el van anomenar, l'àngel li diu a Josep i després li diu també a Maria que li posin per nom Jesús, perquè aquesta era la seva missió, salvar-nos dels nostres pecats. Ell salvarà el seu poble dels pecats. Però Jesús és també Emmanuel, Déu amb nosaltres, plenament home perquè és fill de Maria, plenament Déu perquè és fill de l'Esperit Sant, de l'Altíssim, per tant, fill de Déu, Déu fill. És el nostre Senyor i Salvador. I Jesús acompleix les promeses, serà el descendent de David que regnarà per sempre sobre el poble de Déu, en aquest tron de David que serà etern. Jesús és qui compleix les promeses de salvació donades a Abraham, a qui Déu li diu: en el teu descendent, en un dels teus descendents, seran beneïdes per a la salvació totes les famílies de la terra. Jesús acompleix totes aquestes promeses i moltes més. Però el que no creiem els evangèlics, el que no creiem els protestants, són les invencions modernes de l'Església Romana sobre Maria. No creiem que el 8 de desembre d'aquest mes s'ha celebrat la Puríssima, la Immaculada Concepció de Maria. S'ha celebrat que ella no va patir el pecat original, perquè se li van aplicar els mèrits de Jesucrist abans de que naixés. Això, el 8 de desembre. Sabeu de quina data aquest dogma de l'Església? De 1854. Però hi ha encara un dogma més modern, de 1950, que es va establir al Vaticà I, al Concili de Vaticà I. I aquest és el dogma de l'Assumpció de Maria als cels,
Maria no va morir, va ser portada a la presència de Déu amb cos i ànima sense morir. Diu aquest dogma inventat el 1950, o en tot cas confirmat. A la millor era una tradició que portava molts anys circulant, però es va confirmar com un dogma que l'Església Romana ha de creure en 1950. Estimats germans i amics d'aquest matí, el cristianisme el va crear Jesucrist al principi de la nostra era. Totes aquestes coses tan modernes són sospitoses. Com és que l'Església no ho ha cregut fins a 1950? Quan la paraula de Déu diu que tot ésser humà és pecador, excepte Jesucrist, sense pecat, tentat en tot com nosaltres però sense pecat, tots els altres éssers humans, inclòs tothom, també Maria, són pecadors. Participem d'aquesta natura egoista, orgullosa, que a vegades cau en l'engany, en la falsedat. Qui està lliure de pecat? Que tiri la primera pedra, diria Jesús. Doncs volia recalcar això, que nosaltres com a evangèlics honorem, respectem, estimem a Maria, és per nosaltres un exemple de fe, de receptivitat a la voluntat de Déu, però no creiem les invencions modernes. No creiem que Maria després no tingués relacions amb Josep, quan els evangelis diuen que Jesús tenia molts germans i germanes, i quan a l'Evangeli de Mateu, fixeu-vos, perquè això és una pedra de toque de les traduccions bíbliques. En l'Evangeli de Mateu, capítol 1, verset 25, la traducció correcta del text és que Josep no va conèixer a Maria fins que ella hagué infantat el seu fill primogènit i l'anomenà Jesús. No la va conèixer, el qual és un eufemisme de tenir relacions sexuals dintre del matrimoni, com és la voluntat de Déu. No la va conèixer fins que ella hagué infantat, però no diu que no la va conèixer mai, sinó fins que ella va donar a llum a Jesús. La paraula de Déu és molt clara en aquest sentit. I per tant, Maria, el gran miracle de Déu a Maria és que Jesús va néixer sense que ella tingués relacions sexuals amb cap home. Però després estava casada i va tenir fills i filles amb Josep. I ho diu la Bíblia, a l'Evangeli de Mateu. Però algunes versions, potser serà interessadament, permeteu-me la ironia, canvien una mica aquesta traducció perquè no els hi contradeixi els dogmes de que Maria va continuar sent verge sempre. Molt bé. El que ens interessa sobretot avui és veure aquesta fe admirable de Maria, de com respon ella a la revelació de Déu en Jesucrist. I hem de fixar-nos de quines formes hem de respondre també nosaltres. A mi m'agradaria, d'una forma breu, perquè avui el culte d'avui ha de ser més breu que habitualment, però m'agradaria que considerem 3 formes en què hem de respondre a Déu quan ell es manifesta a nosaltres, quan ell ens parla en Jesucrist o a través de la seva paraula, que és la seva forma habitual de parlar-nos, a través de la seva paraula o a través de Jesucrist, el nostre Senyor i Salvador. La primera forma de respondre a Déu, si volem seguir aquesta fe admirable de Maria, és amb una fe reflexiva. M'agradaria preguntar-vos, no hi ha cap cartell a la porta de l'església que digui mira, ara, abans d'entrar, deixa aquí el teu enteniment, deixa aquí la teva intel·ligència, deixa aquí la teva lògica i capacitat de raonar. Que no? Mai se'ns acudiria posar un cartell d'aquest tipus, perquè la fe és perfectament compatible amb la raó i la intel·ligència humana. La fe va més lluny, però no és contrària a la raó i a la intel·ligència humana. Dic que la fe va més lluny perquè quan la paraula de Déu ens diu que la fe és la capacitat d'esperar el que no
la capacitat d'esperar les coses futures, no? Que les anticipa, i també la convicció de les coses que no es veuen. A vegades la raó, la ciència es basa només en el que podem veure, tocar i repetir en un laboratori, però la fe va molt més enllà. És la certesa del que esperem perquè Déu ho ha promès, i és la convicció del que no veiem però que sabem que és real, perquè hi ha un món espiritual que no veiem que és tan real com aquest que veiem. Així que la fe està en harmonia amb la raó i la intel·ligència, però a vegades va més lluny, pot donar passes més endavant. Així que Maria veiem que, com nosaltres, ella raona, pensa, i hi ha coses que no li encaixen. Quan l'àngel li anuncia que tindrà un fill, i això ho hem llegit en el verset 29, ella es va torbar per lo que li havia dit a l'àngel i considerava quina mena de salutació li havia adreçat, tan especial, no? Però es va quedar realment, impactada, sorpresa, i no donava crèdit a les paraules que estava escoltant. Li va costar reaccionar, després sí les va creure, però d'entrada va dir: això què és? Què m'està dient aquest àngel? I m'agradaria que pensem que aquesta fe de Maria és una fe que raona, que dubta, que avalua. Quan ella diu, verset 29, considerava quina mena de salutació és aquesta. Maria dubtava, avaluava, raonava i deia: això no m'encaixa amb el que m'han ensenyat a mi des de petita. Això no m'encaixa en que jo sigui una persona tan especial per Déu, no? I amb aquestes coses que ell després li explicarà més en detall. Per què devia pensar Maria: jo sóc beneïda entre totes les dones? Quina classe de salutació és aquesta? Però a vegades pensem que no hem d'entendre les coses, i no és així. Déu vol que les entenguem, Déu vol que les pensem, Déu vol que les reflexionem i les avaluem per entendre-les millor, perquè la nostra fe sigui més sòlida. I això és el que veiem que fa Maria aquí. Ella considerava, va començar a donar-li voltes a tot el que estava sentint, i el més fort tenia que venir, que és el que li diu a l'àngel a continuació. Així que m'agradaria que tinguem en compte amb humilitat que les persones d'aquella època no eren més tontets que nosaltres. Eren persones com nosaltres, no eren inferiors, no estaven limitats intel·lectualment. Maria pensa, runia, reflexiona, considera el que li està passant. I si us fixeu, al comparar Maria amb Zacaries, Maria ho fa, però no perquè no té una actitud que rebutja, sinó que és una actitud oberta, receptiva a Déu, però que vol entendre les coses. Quan el mateix àngel li diu a Zacaries que tindrà un fill de la seva dona, que ja és gran i que ha sigut estèril, Zacaries li parla molt bé a l'àngel. Com puc saber que això passarà? És una resposta molt diplomàtica, però Déu sabia que darrere d'aquesta resposta diplomàtica havia incredulitat. Havia una persona que volia seguir controlant tot a la seva vida i que estava tancat a el que Déu li estava dient. I per això Déu li va dir: mira, et donaré una senyal. A través de l'àngel li diu: no tornaràs a parlar fins que neixi el teu fill. Això ens passa, ara passem a la segona forma de respondre quan Déu ens parla, quan Déu es manifesta a nosaltres en Jesucrist. Hem de respondre confiant en Déu i obeir-lo per entendre millor. Això és el que veiem que fa Maria. Ella no ho entén, li diu a l'àngel que concebrà i tindrà un fill i que li ha de posar Jesús. I li diu com serà, que serà gran, que tindrà el tron de David, que regnarà eternament. I llavors Maria digué a l'àngel: com serà això? Si jo
no conec home, no he tingut relacions sexuals amb cap home. Com pot ser això? No m'he relacionat sexualment amb el meu desposat Josep. Com pot ser això? Realment, la resposta inicial de Maria és pràcticament la mateixa que la de Zacaries, però ella està oberta a entendre millor i sobretot està receptiva que farà la voluntat de Déu encara que no ho entengui tot. A vegades no hem d'entendre per obeir, sinó que hem d'obeir per entendre. Hem de dir, Senyor, confio en tu, no ho entenc tot, però confio en tu i faré el que tu em dius. I després Déu ens beneeix i entenem millor les coses. Així que la fe, aquesta actitud vital de confiança en Déu, creix i es desenvolupa quan som receptius a Déu, ens entreguem a ell i volem fer la seva voluntat. Hi ha diferents camins, però la meta és la mateixa. Hem d'arribar a Jesucrist amb confiança, amor i gratitud. No? Diferents camins. Tenim un apòstol Pau que es va convertir de cop, va passar de ser un perseguidor de l'Església a ser un gran servidor de Déu que estava disposat a morir per l'Evangeli. Senyor, què vols que faci? Quan va caure cegat per la glòria de Jesucrist, Pau es va aixecar i va dir, Senyor, qui ets? I tot seguit li va dir, Senyor, què vols que faci? No? M'havia equivocat completament, estic penedit, ara et serviré i t'obeiré. Hi ha casos així, el de Lídia, per exemple, el del carceler de Filip, de la ciutat de Filip, però el cas de Maria és diferent. La seva fe progressa d'una forma més lenta, més reflexiva, vol entendre les coses bé. I per això li pregunta, com pot ser això de que jo doni a llum un fill si no he tingut relacions? I m'encanta l'explicació de l'àngel en el verset 35, quan li diu, l'Esperit Sant vindrà sobre tu, el poder de l'Altíssim et cobrirà amb la seva ombra i per aquesta causa el nen que naixerà serà anomenat fill de Déu, Jesús, el fill de Déu, Emmanuel, Déu amb nosaltres. I el que veiem és que Maria primer comença amb una fe molt petita, incipient, plena de dubtes. Com pot ser això? Però si jo no conec cap home, no he tingut relacions amb Josep. Però Maria escolta a Déu. Li pregunta per entendre millor, no com una evasiva, sinó per entendre millor les coses. I escolta que l'àngel li diu, Maria, que per a Déu no hi ha res impossible. Déu farà el que t'ha dit. I aleshores Maria, amb aquesta receptivitat i humilitat, li diu, vet aquí que jo sóc l'esclava del Senyor, que es faci en mi i a la meva vida conforme a la seva paraula. Amén? Amén. No ho entenem tot, però diem, Senyor, que es faci a les nostres vides conforme a la teva paraula, conforme a la teva voluntat, i dona'ns més capacitat d'entendre millor les coses. Així que el primer pas és aquest, però després Maria veiem que té una acceptació plena de la paraula i la voluntat de Déu, que té receptivitat, que té confiança en que Déu complirà el que li ha promès i que té la valentia. Admirem a Maria. Res del que he dit de les invencions de la Iglésia resta el nostre respecte i la nostra admiració per la persona d'aquesta jove adolescent que era tan valent que va estar disposada a ser criticada per tota la societat, perquè a partir d'aquell moment ella estaria estigmatitzada i s'ensenyarien amb ella perquè ella s'havia quedat embarassada abans de la gran cerimònia del casament. Fins i tot a l'Evangeli de Joan, en el capítol 8, quan ja Jesús és adulta i està desenvolupant el seu ministeri per salvar-nos, hi ha persones que se'l miren i li diuen, nosaltres no som un fill de fornicació com tu. Joan capítol 8.
O sigui que aquest estigma va acompanyar a Maria. Ella va ser molt valenta. Era una adolescent, però ella va dir: jo accepto la voluntat de Déu, encara que això sigui motiu de crítiques, calúmnies i condemnes tota la meva vida. I el tercer pas és quan veiem que Maria visita a la seva cosina Elisabet, la seva parent, que també ha rebut un miracle de quedar-se embarassada sent estèril i sent molt gran, i quan Elisabet li diu: sí, aquí en el mateix capítol, en el verset 41, quan Elisabet escoltà la salutació de Maria, que la va anar a veure al seu poble, el nen saltà dins del seu ventre i Elisabet fou plena de l'Esperit Sant i exclamà amb veu forta i digué: beneïda tu entre totes les dones, beneït també el fruit del teu ventre. Com és que la mare del meu Senyor em ve a visitar? Perquè heus aquí, així que ha arribat el so de la teva salutació a les meves orelles, el nen, Joan Baptista, ha saltat de goig en el meu ventre. I feliç la que ha cregut, perquè les coses li han estat dites de part del Senyor. Aquestes coses tindran el seu compliment. I Maria digué: la meva ànima exalça la grandesa del Senyor. La fe de Maria, que era petita, incipient, la fe de Maria és receptiva, confia en Déu, amb la seva paraula, que no hi ha res impossible per Déu, i quan la seva parenta, Elisabet, li confirma tot el que li ha dit a l'àngel, Maria diu: la meva ànima glorifica i magnifica el Senyor. D'aquí ve el nom de Magnificat, no? La meva ànima magnifica el Senyor, perquè el Senyor està bo amb nosaltres, està complint les seves promeses de salvació, i m'ha escollit a mi perquè sigui portadora d'aquest nen que salvarà el món. Maria sabia que després una espasa travessaria el seu cor, perquè el nen del pessebre després seria el Jesús de la creu. Però Maria estava disposada a obeir Déu, a confiar en ell, a suportar l'oposició, les crítiques i les calúmnies dels homes. Estarem nosaltres també disposats a això mateix? Estarem nosaltres també, i aquesta és la conclusió de la predicació d'avui, estàs disposat a creure a Déu, encara que et sembli impossible el que Déu t'està prometent a la seva paraula? Estàs disposat a obeir el que Déu diu a la seva paraula, encara que això et sigui difícil? Hauríem de dir amén, Senyor. Amén. Estem disposats a obeir-te. Estem disposats a confiar en tu. Esteu disposats a confiar que les circumstàncies de la vostra vida, que potser en aquest moment no són gens fàcils, perquè hi ha malaltia, perquè hi ha dificultats econòmiques o perquè hi ha problemes d'un altre tipus, problemes de relació, esteu disposats a confiar que Déu mai ha perdut el control del que passa a les nostres vides i que aquestes proves, al final, seran per la seva glòria i també perquè la nostra fe sigui més autèntica i més pura? Amén. Amén. Déu et provarà d'aquesta manera. Déu et provarà d'aquestes dues maneres, com va provar Maria. Déu provarà si estàs disposat a obeir la seva paraula, i Déu provarà si estàs disposat a acceptar les circumstàncies que no són fàcils. Que el Senyor us beneeixi.